Inaugurem una nova exposició dins del cicle de diferents exposicions que s'han fet al llarg dels últims anys relacionades amb la festa i el poble. Crec que quasi per al final de la legislatura és una bona exposició perquè és la festa grossa de la ciutat de València i no és la festa grossa de la ciutat de València, sinó una festa que està reproduïda en molts municipis amb una relativa importància i que arreplega una idiosincràsia pròpia dels valencians perquè, tot i ser una festa que és comuna religiosament a molts àmbits, la festa del Corpus de València i dels pobles valencians, cadascú tenen un tret identitari, cosa que treballa molt bé l'exposició, els diferents nivells socials mitjançant els gremis i el caràcter religiós, la història de la festa, l'evolució, com serà en el futur i tots els elements identitaris, tant culturals, patrimonials com religiosos, que al llarg dels anys han perdurat. Una nova exposició o producció pròpia del Museu Valencià d'Etnologia, molt important, amb algunes col·laboracions d'alguns municipis i entitats religioses de la ciutat de València.